Comencem, si els sembla, amb els acords del Consell Executiu d'avui. En primer lloc, el Govern ha acordat crear la taula d'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica per tal de vehicular mesures concretes urgents per a les persones afectades pels desnonaments i aquelles persones en situació de vulnerabilitat energètica a Catalunya. Aquesta taula s'adscriu al Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge i comptarà pel seu funcionament amb el suport administratiu, tècnic i logístic de la Secretaria de l'Habitatge. Aquesta taula estarà constituïda en el termini d'un mes i amb aquest acord el Govern dona compliment al mandat del Parlament de Catalunya previst en la resolució 17/21 que instava l'executiu català a fusionar la taula sobre desnonaments i la taula sobre la pobresa energètica per fusionar els mecanismes de participació social i institucional en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica, atesa la vinculació de la problemàtica en tots dos àmbits. El Govern ha acordat la creació d'una comissió que serà l'encarregada d'impulsar i coordinar l'actuació de l'executiu en matèria de protecció d'infants i adolescents davant dels maltractaments. La seva creació respon a la voluntat del Govern de situar la lluita contra el maltractament infantil al mateix nivell que la lluita contra la violència masclista i garantir el màxim esforç en la lluita contra el maltractament infantil i la protecció dels menors d'edat. Atès que són diversos els departaments que tenen competència en matèria d'infància, la creació d'aquesta comissió, que estarà adscrita al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, coordinarà les actuacions transversals necessàries per protegir els menors enfront de qualsevol maltractament. Les línies de treball, per tant, de la comissió serà el disseny i desplegament de polítiques preventives que incloguin campanyes adreçades a la ciutadania en general, als professionals, la promoció de formació per tots aquests professionals, la intervenció amb els agressors, especialment si són menors d'edat, també el desplegament del sistema d'informació i gestió en infància i adolescència, la determinació de la protecció davant la victimització secundària pel que fa a les víctimes menors d'edat, la revisió de l'actual servei d'atenció immediata per una resposta efectiva de les comunicacions de possibles maltractaments comesos a un infant i adolescents i l'atenció prioritària en aquest col·lectiu, entre d'altres. Paral·lelament, el Govern també ha acordat impulsar la recerca sobre el maltractament infantil i en aquest sentit s'impulsarà la creació d'un centre especialitzat dedicat a la recerca sobre aquests abusos i es procedirà a la realització d'un estudi de prevalença de la victimització infantil i adolescent de Catalunya. També es desenvoluparà l'Observatori dels Drets d'Infància perquè esdevingui un organisme que vetlli de manera eficaç i garantista pels drets de la infància i l'adolescència. Pel que fa a la comissió, els seus treballs tindran una durada de 2 anys, al final dels quals s'aprovarà un informe amb les actuacions que s'han dissenyat i implementat per la seva avaluació. El Govern ha donat avui el vistiplau al decret llei que modifica la llei 6/1998 de 13 de maig de regulació del funcionament de les seccions de crèdit de les cooperatives agràries, amb què es crea un fons cooperatiu de suport a aquestes entitats. La voluntat és dotar el sector d'un nou instrument per facilitar el finançament d'aquelles cooperatives que acordin amb assemblea procedir a la seva liquidació i preservar els saldos creditors i els interessos dels socis. L'objectiu final va en la línia d'altres actuacions del Govern per la reestructuració del sector, per la millora del seu funcionament i per contribuir a potenciar l'activitat del món agrari i per extensió del conjunt de l'entorn rural. El Fons Cooperatiu de Suport a les Seccions de Crèdit podrà facilitar finançament a través de 3 instruments: l'atorgament de garanties, la concessió d'operacions de finançament o l'adquisició d'actius o passius, ja sigui per mantenir la seva gestió o bé per encomanar-la a tercers. Aquest nou instrument estarà operatiu a partir del proper 1 de juny. El Govern aprova el programa Campanya d'Estiu de Prevenció dels Incendis Forestals per l'any 2016. En aquest sentit, s'autoritza la contractació dels recursos humans necessaris, concretament 38 efectius per donar suport al cos d'agents rurals i al Servei de Prevenció d'Incendis en la vigilància activa durant els mesos d'estiu. Catalunya pateix històricament estacions seques que es concentren en els períodes d'hivern i d'estiu pel tipus de la nostra climatologia.
El fet de que s'assoleixi el màxim de radiació i temperatura anuals fa que sigui una època especialment sensible pel que fa als incendis forestals. Aquest any es venen registrant uns temps, una primavera més plujosa del que apuntaven inicialment les prediccions, però cal tenir en compte que si a finals de maig i primera quinzena de juny es presenten situacions continuades d'anticicló, podríem situar determinades zones com amb risc i perill fort. Per tant, és aquí on situarà el focus. Des del Departament d'Agricultura es continua fent un seguiment estricte de totes les mesures que ja estan en marxa i, per tant, el que es planteja és una millora de la coordinació de tots els actors implicats en la prevenció, revisió de protocols i convenis que actualment afecten els departaments d'Interior, de la Presidència, de Governació, però també a un conjunt d'associacions i d'ens locals. Es manté el desplegament de recursos, garantint una dotació pressupostària per l'estratègia de prevenció d'incendis pel 2016 de més de 15 milions. S'intensifica la pedagogia envers la ciutadania amb jornades específiques i amb una campanya de prevenció d'incendis conjunta entre els departaments d'Agricultura i el Departament d'Interior. El Govern aprova també la contractació de personal als parcs naturals per reforçar el període estival. Preveu la contractació de 22 persones per donar resposta a l'augment de visitants durant els mesos d'estiu. El desplegament d'aquest programa serveix per reforçar el control dels visitants, la informació de possibles rutes i activitats autoritzades en els parcs citats, més enllà de la protecció, prou important, dels espais naturals. El Govern reestructura l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per adaptar-la a les necessitats del sector públic del segle XXI, potenciar-ne la formació, la recerca i la projecció exterior. L'Escola d'Administració Pública de Catalunya, creada el 1912, esdevé el motor dels canvis futurs en l'organització del sector públic català. Passa a partir d'ara a organitzar-se en 3 grans subdireccions, des de les quals s'afronta el repte estratègic d'implementar un model unitari i de prestigi en relació a la formació acadèmica, política, administrativa i humanista del personal del nostre sector públic. Aquesta estructura, com deia, amb 3 subdireccions, és la que avui ha estat aprovada també en el si del Consell Executiu. El Govern es persona en 3 nous recursos de l'Estat, en aquest cas contra les lleis de simplificació administrativa, d'igualtat entre dones i homes i sobre l'impost d'habitatges buits. A més, com a Govern, plantegem i exigim que s'aixequi de forma immediata la suspensió cautelar d'aquestes 3 lleis decretades pel Tribunal Constitucional, 3 marcs normatius que hem tingut ocasió d'explicar a bastament, tant la seva aprovació, els seus objectius i posteriorment la impugnació i suspensió per part del Govern del Partit Popular. També en aquesta línia el Govern presenta un conflicte de competència al Tribunal Constitucional sobre la normativa d'auditories energètiques i la promoció de l'eficiència energètica. La transposició que ha fet l'Estat d'una directiva europea entenem que envaeix els àmbits competencials de la Generalitat de Catalunya i és per aquest motiu que es planteja aquest conflicte que abasta diferents articles i diferents disposicions. Finalment, els informo de 2 nomenaments que ha fet avui el Consell Executiu, el de la senyora Rosa Vidal Planella com a nova interventora general del Departament d'Economia i Finances i el senyor Jaume Serra i Casals com a nou director de serveis del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Fins aquí el resum dels acords adoptats avui i passo a posar-me a la seva disposició per les seves preguntes. Sí, portaveu, li volia fer 2 preguntes bastant diferents. D'una banda, en parlàvem la setmana passada, però es manté Esquerra Republicana amb l'opció d'incrementar l'IRPF en les rendes més altes per poder compensar així rebaixar les més baixes. Això malgrat que el mateix president Puigdemont va dir que no es tocarien els impostos a l'alça. Per tant, no sé si avui està en condicions, igual que fa una setmana, de dir-me que no hi ha discrepàncies. Per una banda aquesta. Per l'altra, demà va Arnaldo Otegi al Parlament, s'està creant força en renou. La presidenta del Parlament diu que el rebrà, Junts pel Sí també s'hi entrevistarà, el PSC, per exemple, ha dit que no. Voldria saber què n'opinen i com veuen aquesta situació.
En relació al debat... Toni, si em permet només un segon. I si el president Puigdemont té previst rebre Arnaldo Otegi? Molt bé. En relació al debat més mediàtic que altra cosa sobre l'IRPF, mantinc el que el passat dimarts també en aquesta roda de premsa els deia, que dins del si del govern i pel que fa a la concreció de les mesures previstes a la llei d'acompanyament o llei de mesures fiscals i financeres, no s'hi preveu cap mesura, cap proposta sobre increment impositiu del IRPF. Tots som conscients que la pressió fiscal que pateixen els ciutadans a Catalunya és molt elevada, que el problema que tenim no és de fiscalitat, perquè a Catalunya tothom paga i tothom paga molt, sinó que és d'infrafinançament i per tant és objectiu d'aquest govern treballar per la millora d'aquest sistema de finançament, que en el seu conjunt no és ni eficient ni prou progressiu, i com recull el nostre programa electoral i coneixen també molt bé, el compromís i també l'objectiu d'aquest govern és treballar per disminuir aquesta pressió fiscal, per tant el tipus impositiu en les rendes més baixes. Pel que fa a la visita del senyor Arnaldo Otegi, el govern respecta que el Parlament de Catalunya i els grups parlamentaris convidin, rebin i dialoguin amb qui considerin oportú. Per tant, el màxim respecte sobre aquesta qüestió i no està previst, el president Puigdemont no rebrà el senyor Arnaldo Otegi. Sí, portaveu, aquí darrere encara sobre la primera pregunta que li feia la meva companya, si el programa electoral de Junts pel Sí només contempla estudiar una baixada de l'IRPF a les rendes més baixes, com s'entén que el Departament d'Economia hagi estat estudiant i encarregant estudis que contemplaven augmentar els trams impositius més elevats d'aquest impost? I per altra banda, ja fa uns dies que sabem que la llei d'acompanyament no s'hi afegirà o no s'incorporarà a aquestes polítiques, però m'agradaria saber si el govern també té la certesa al 100% de que en el tràmit parlamentari no es tocarà aquest impost, com a mínim més enllà del que s'hagi tocat en la llei d'acompanyament, que entenem que no s'hi tocarà. Gràcies. Per què parlem d'un estudi? Doncs molt senzill, perquè hi ha un mandat parlamentari a partir d'una resolució aprovada en el passat ple sobre emergència social que mandata el govern a estudiar l'aplicació de noves figures fiscals, llegeixo textualment, i millorar les ja existents, com ara l'impost de successions, l'impost sobre el patrimoni, el tram autonòmic de l'IRPF, entre d'altres, que permetin incrementar els nivells d'ingressos i garanteixin un sistema fiscal més progressiu. Per tant, el govern porta en el seu programa electoral una rebaixa perquè aquestes rendes més baixes que han patit de manera extraordinària l'impacte i els efectes de la crisi puguin alleugerir aquesta pressió fiscal, però s'estudia tot el que es pugui estudiar per tal de poder millorar la progressivitat del nostre sistema tributari i per aconseguir incrementar el nivell d'ingressos. Per altra banda, un objectiu que venim posant en marxa des de fa una pila d'anys, cercant els marges allà on hi són, cercant els marges que permetin aquesta major recaptació des d'un punt de vista impositiu. Però insisteixo, constatem, sabem, som plenament conscients d'aquesta pressió fiscal i cal també observar el sistema tributari en el seu conjunt, no estrictament pel que fa a una única figura impositiva, sinó en el seu conjunt. I aquest mandat, aquesta resolució aprovada en el Parlament de Catalunya fa escassament 2 mesos, insta el govern a estudiar allò que de fet ja és obvi que hem d'analitzar, que és com millorar aquesta progressivitat i com aconseguir majors ingressos, i per tant crec que aquest estudi i la voluntat de treballar per la rebaixa d'aquesta pressió fiscal sobre les rendes més baixes és perfectament compatible. Evidentment que la llei d'acompanyament, com la llei de pressupostos, sortirà del govern amb un determinat contingut i que això ha de ser objecte d'anàlisi, de debat, de diàleg i de negociació
en el si del Parlament de Catalunya, amb el conjunt de grups parlamentaris, com passa amb qualsevol altra llei i amb qualsevol altra figura que finalment ha de ser discutida en el Parlament. Per tant, quan ens trobem en aquell escenari, doncs es negociarà i es valorarà com això es pot tancar. El que necessitem, el que volem, és poder aprovar uns pressupostos el més aviat possibles, uns pressupostos que puguin donar compliment al doble objectiu d'aquest govern i d'aquesta legislatura, avançar en la creació d'estructures d'estat i donar solució i donar resposta a les dificultats, a les problemàtiques del dia a dia de la ciutadania. Per tant, mesures de caire social especialment. Portaveu, jo li voldria demanar, tot i que treballen amb l'escenari d'una aprovació de pressupostos, suposo que deuen estudiar-los tots, en cas que no s'aprovessin aquests pressupostos es veuria afectada la governabilitat del govern i això podria provocar un avançament electoral. Això per una banda. Per l'altra, divendres el president va explicar que va tenir una trobada a Londres en un fòrum financer, però no va explicar quines conclusions en va treure. Voldria saber si va captar cap empatia dels poders financers europeus amb el procés i amb el full de ruta que segueix el govern. L'aprovació dels pressupostos és necessària i és imprescindible per poder tirar endavant, com deia, totes aquestes mesures de caire social que sorgeixen del propi ple monogràfic sobre l'emergència social, la creació de les estructures d'estat, ambdós són compromisos d'aquesta legislatura i, per tant, com a govern estem treballant activament perquè això sigui així, perquè això sigui possible i, per tant, perquè el calendari no es vegi en absolut alterat. I en els darrers dies això ho hem tornat a reiterar, la presentació el més aviat possible dels pressupostos en el si del Parlament, la negociació amb les forces polítiques, parlamentàries i la seva aprovació en el mes de juliol. Per tant, no ens plantegem un altre escenari que no sigui l'aprovació d'aquests pressupostos i continuar tirant endavant el full de ruta. Pel que fa a la trobada del president Puigdemont a Londres, va servir aquesta trobada i d'altres que va mantenir, també amb agents econòmics, però també amb mitjans de comunicació, amb societat civil, per copsar l'interès que existeix en relació al procés català i, per tant, va ser novament un exemple que és possible explicar, dialogar i ser escoltat a qualsevol indret. Sí, portaveu, aquí darrere, repeteixo, i em disculparà, però només un tema de calendari, perquè avui després de la mesa de la Junta de Portaveus han dit que treballant amb l'escenari que dimarts que ve els pressupostos puguin sortir a govern. M'agradaria saber si això és així. Gràcies. Sí, insisteixo, estem amb tota la voluntat de que puguin entrar al Parlament en l'actual mes de maig. Per tant, en les properes setmanes això es produirà, no li puc confirmar exactament si serà dimarts que ve o l'altre, però en tot cas treballem amb aquest calendari, que no s'ha alterat en cap moment, mes de maig entrada al Parlament, per poder ser discutits i finalment aprovats en les sessions parlamentàries del mes de juliol. Què més? Ja que preveuen que sí que s'aprovin uns pressupostos, avui tenen sobre la taula la proposta que feia la setmana passada la CUP, els seus requisits per aprovar aquests pressupostos, entre els quals sí que hi havia una pujada de l'IRPF entre les rendes més altes i una baixada d'impostos a les més baixes i, per exemple, incorporar dins els pressupostos les taxes i els impostos que va suspendre el Tribunal Constitucional. Com valoren aquest document de la CUP? Bé, són diverses les propostes que ha formulat la CUP, que ens consta que ha situat com a elements per aquest debat i per aquesta negociació. En relació a l'increment de l'IRPF, doncs ja els he manifestat quina és la posició del govern. La CUP parla de la necessitat d'aconseguir una estructura tributària que sigui justa i que sigui equitativa. Aquest és un objectiu que compartim, però per això és necessari una visió del tot global del conjunt d'impostos. La CUP parla de més capacitat recaptadora, de major eficàcia amb el frau fiscal, compartim també aquests objectius. Aquesta major capacitat recaptadora, que vol dir finalment disposar de més ingressos, és allò que el govern està explorant aquesta legislatura i les anteriors, allà on trobem marge
com és el cas, per exemple, de l'àmbit mediambiental, treballem per situar una figura impositiva que aconsegueixi aquests majors ingressos, per cert, en moltes ocasions topant amb el govern de l'Estat, amb les seves impugnacions i suspensions, i pel que fa a incorporar literalment aquests impostos suspesos, el govern, insisteixo, que treballa per tal de trobar i mantenir aquests marges que ja hem explorat, però també hi feia referència el vicepresident Junqueras fa pocs dies. Es tracta de disposar d'uns pressupostos que siguin ambiciosos, però que siguin sobretot realistes. Necessitem uns pressupostos sabent que Catalunya requereix de molts més ingressos i de molta més capacitat per fer coses, de molta més inversió social, però en tot cas els pressupostos amb els que treballa aquest govern són pressupostos realistes, pensats per poder fer possible el full de ruta, per donar compliment als nostres compromisos parlamentaris i electorals, i aquest és el nostre posicionament, que aquests pressupostos donin resposta al pla de xoc, a les resolucions aprovades en el Parlament, etc. Però en relació al que li preguntava la companya, a banda d'aquesta petició de la CUP d'augmentar l'IRPF a les rendes més altes, si amb això no s'acaba venint, vostès temen, per tant, que l'aprovació dels pressupostos estigui perilli, si no s'aprova aquesta mesura que proposa la CUP? Doncs és que vostès situen un escenari en el que encara no hi som, i com a govern, insisteixo, estem treballant per tancar aquest avantprojecte de llei de pressupostos, també la llei d'acompanyament. Estem complint amb el calendari previst, mantenim la nostra voluntat de negociació amb el conjunt de forces parlamentàries, de manera prioritària amb la CUP, perquè hi tenim un acord d'investidura i de governabilitat, i amb tota la bona voluntat d'explicar-nos i de poder trobar els suports necessaris perquè aquests pressupostos tirin endavant, conscients que és, insisteixo, molt important que això sigui així. Miri, aquest divendres, i avui també hem dedicat una estona de la reunió de govern a preparar-ho, està convocada la comissió de seguiment de les resolucions aprovades en el ple sobre emergència social i reactivació econòmica. Una bona part de les resolucions que s'hi van aprovar tenen impacte pressupostari, són mesures que són necessàries per lluitar contra aquesta emergència social en el camp de l'habitatge, en el camp de la pobresa energètica, de la sanitat, de l'ensenyament, i l'aprovació dels pressupostos és imprescindible perquè moltes d'aquestes mesures puguin tirar endavant amb el calendari previst i amb la musculatura prevista. Fixi si és important i si ocupa en aquest govern que aquests pressupostos es puguin aprovar en temps i forma. Sí, consellera. Sí. Aquí. Jo voldria saber si després de les diferències públiques que s'han evidenciat aquests últims dies entre diferents membres del govern sobre el que estàvem comentant ara, la pujada d'impostos, si aquestes diferències s'han tractat a la reunió del govern d'avui i en quins termes, com afecten aquestes diferències a la cohesió del govern i si manté, com fa una setmana, que hi ha una única postura del govern sobre la pujada d'impostos. A la reunió de govern d'avui no s'ha tractat cap proposta d'increment de l'IRPF i crec que això s'explica perfectament pel fet que, com hem dit abans, la llei d'acompanyament, la llei de mesures, no preveu i no incorpora cap proposta ni cap plantejament en aquest sentit. Sí, jo volia preguntar... Sí. Gràcies. No, jo volia preguntar sobre... Vostè ha dit a l'inici de la roda de premsa per part dels periodistes que es tractava d'un debat mediàtic, tot això de pujar o baixar impostos, si no m'he entès malament, un debat mediàtic. Aleshores, vostè pot entendre que el debat mediàtic, si vostè diu una cosa, el president de la Generalitat en diu una altra, el vicepresident del govern en diu una altra, doncs el debat mediàtic, amb tot el respecte, no el provoca el periodisme, sinó que el provoquen els propis polítics. Per tant, sí que voldria que ens desfés una mica això de debat mediàtic, perquè quan diuen mediàtic sembla ser que els responsables en som els periodistes, i d'aquí, en aquest sentit, m'hi sento molt al·ludit. Gràcies. He dit més mediàtic que polític, més mediàtic que polític, amb els termes següents. Vostè em pregunta
Si en la llei d'acompanyament hi ha prevista una pujada impositiva de l'IRPF, no és així. Hi ha alguna proposta sobre la taula de govern en aquest sentit? No és així. El que hi ha és una llei de mesures que aviat començarà la seva tramitació, igual que la llei de pressupostos, en el Parlament de Catalunya, on aquestes mesures no es contemplen. Per què? Perquè com a govern tenim un programa electoral que estableix de forma clara que la prioritat és treballar per la rebaixa dels trams impositius que afecten a les rendes més baixes. Per quin motiu? Perquè la pressió fiscal que es viu a Catalunya és molt elevada, perquè el problema es diu infrafinançament del nostre sistema i perquè treballem per cercar aquells marges de millora, de major incorporació d'ingressos que sigui possibles i perquè aquelles rendes que han patit els estralls de la crisi en la seva pròpia carn puguin veure alleugerida aquesta pressió. He parlat de debat més mediàtic que polític perquè evidentment que estem parlant finalment d'un debat que entrarà en el Parlament on hi ha formacions polítiques, un govern que fa política, faltaria més, m'he referit al debat en aquests temes. Consellera, queda clar que... Perdó, és que m'havia demanat la paraula abans, disculpa. Endavant. Dues preguntes. Molt bé. Dues preguntes. La primera, en referència a l'Agència Tributària Catalana. Quin paper tindran aquests mesos i en relació a la propera declaració de la renda, perquè ja en surten veus de vehicular-les a través de l'Agència Tributària. I la segona pregunta és sobre el fons per les cooperatives agràries. Si tindrà algun efecte retroactiu o es mirarà de compensar a les cooperatives, per exemple, de l'Aldea i de Cambrils, que molts dels seus socis han tingut grans pèrdues i si podrà compensar en aquestes persones. En relació a l'agència tributària, com sap, s'està treballant amb el seu disseny i això requereix d'una determinada estructura, també pel que fa a la part tècnica, al marc normatiu, etc. Això no té una incidència sobre la vigent campanya de la renda, però en tot cas és una estructura absolutament imprescindible. Per què? Doncs per poder recaptar els impostos que es generen a Catalunya. A Catalunya hi ha una elevadíssima pressió fiscal, com he dit fins ara, per tant el problema és qui ho recapta i estem treballant amb la línia de l'agència tributària perquè sigui l'instrument recaptatori d'aquests impostos que ja es paguen i de manera important a Catalunya. Aquesta és la visió de futur i el sentit estratègic, entre d'altres, d'aquesta agència tributària. En relació al fons de suport financer a les cooperatives agràries, aquelles que ja han fet aportacions a fons perduts, suposo que es refereix a aquests casos, com el de l'Aldea, doncs es tracta que formi part del seu actiu, és a dir, que es té en compte pel que fa a aquestes cooperatives que ja han fet aquest esforç i aquestes aportacions, per tal que això no suposi un perjudici en tant que ja havien realitzat una aportació, un esforç important per tal de col·laborar a la bona salut del conjunt de les cooperatives. Sí, consellera, jo volia tornar al tema de la llei d'acompanyament als pressupostos. El que està clar és que no incorporarà cap pujada d'IRPF en els trams més alts. Sí que diu que el govern està treballant per rebaixar aquesta pressió fiscal a les rendes més baixes. La pregunta és si hi ha possibilitats o si s'inclourà a la llei d'acompanyament aquesta possibilitat de rebaixar a les rendes baixes. Bé, el que deia abans de la llei de pressupostos i de la llei d'acompanyament serveix igual, han de ser realistes, per tant estem en l'anàlisi
d'aquesta rebaixa, que efectivament és objectiu i compromís de govern que es pugui donar sobre les rendes baixes i mitjanes, pugui ser aquesta menor recaptació compensada mitjançant alguna altra figura. Per això deia que és necessari observar el sistema en la seva globalitat i per tant ser molt conscients que tocar per aquí representa haver de tocar per allà. Em refereixo a això, que és objectiu d'aquest govern. Veurem en quin moment això és possible, quan es plantegi això de venir, lògicament, recolzat amb una fotografia que ens permeti no perdre una recaptació que en aquests moments ja és la que és i que, com dèiem, és insuficient per poder donar sortida a les necessitats que té el conjunt del nostre país. Sí. Sobre aquesta especulació que hi ha sobre si podrien haver-hi les noves eleccions, el govern ho desmenteix, ara per ara, en aquests moments, descarta aquesta possibilitat de noves eleccions a la tardor? Doncs sí, perquè el govern no contempla eleccions fins al final d'aquesta legislatura, que és una legislatura excepcional, com hem dit en tantes ocasions, i per tant no es contempla cap escenari d'avançament electoral. Consellera, jo volia fer-li unes quantes preguntes. La primera està relacionada amb el plan d'incendis de la campanya que començarà ara, que està dotada en 15 milions d'euros i diu que és per l'estratègia de prevenció. Cada any els bombers es queixen que les dotacions de personal són insuficients. S'ha pensat si dintre d'aquests 15 milions entrarà el tema del personal? Sempre s'ha fet, o als últims anys, les campanyes amb la Diputació de Barcelona. Aquest any no es fa amb la Diputació. La segona iria adreçada al tema de salut. El conseller ha fet unes declaracions que diu que els convenis amb la sanitat privada es mantindrà en una zona de Catalunya, a Girona, però no a Barcelona, que és on està el gruix més gros. Per què? I després també volia saber quantes inversions ha fet l'ATL en aquests 4 anys que porta de gestió Acciona, perquè no estan clars els números. Comencem per allò que fa referència més estrictament als acords de govern, que segur que li podré explicar amb més detall, que no altres qüestions que, com comprendrà, ni tinc totes les dades ni m'ho sé tot. Pel que fa a la campanya d'estiu de prevenció d'incendis, com he explicat, es tracta d'una dotació de 38 nous efectius. Això està incorporat, lògicament, en la dotació pressupostària que és de 15 milions d'euros per l'estratègia conjunta de prevenció d'incendis pel 2016. Suposo que referia a això i, evidentment, que això forma part d'una àmplia campanya que he explicat que a nivell de govern comporta la coordinació de diferents departaments, però que també implica les diputacions, les associacions i sindicats d'agricultors i ramaders i també les agrupacions de defensa forestal, entre d'altres. Per tant, es tracta, diguem-ne, d'un paquet de 15 milions d'euros que comporta aquesta contractació de recursos humans que considerem que són necessaris per totes aquestes tasques, inclosa, insisteixo, l'estratègia de prevenció d'incendis amb totes i cadascuna de les accions que comporta, que li puc detallar, però que en tot cas són les que he resumit en la meva intervenció inicial. No recordo, no estic al cas de les declaracions del conseller Comín, entenc que fa referència al procés en tots els casos, independentment de la demarcació territorial que s'està produint, de contacte, de diàleg, no només amb la xarxa sanitària de Catalunya, sinó també amb el territori, per tant amb els propis ajuntaments. No li puc concretar exactament la resposta, en tot cas si vol ja ho farem. Tampoc en relació a l'ATL tinc a mà ni tinc al cap aquestes inversions a les que vostè feia referència. No han estat temes que avui s'hagin tractat i per tant no tinc el detall d'aquestes dues qüestions, ho lamento.
Això anava a preguntar. Sí, una coseta sobre el decret de les cooperatives. Hi ha cooperatives que es queixen, que diuen que les que han fet bé els deures, aquest decret d'avui el que faria és penalitzar-les. No sé quina resposta donarien. Doncs jo crec sincerament que no, crec que la pregunta va una mica amb la línia de la que ha fet abans el seu company. Jo crec que no es tracta de cap penalització. De fet, l'instrument que avui s'aprova el que vol és poder donar un major suport financer a les cooperatives agràries amb aquesta secció de crèdit i es té en compte, insisteixo, es té en compte les aportacions que s'han realitzat amb anterioritat. S'incorporen mecanismes perquè es pugui assegurar que aquest fons compti sempre amb liquiditat, precisament per poder donar resposta el més àgil i el més ràpida possible a les necessitats de les cooperatives associades. El fons està administrat per una cooperativa de segon grau a proposta de la pròpia Conselleria d'Economia i Hisenda, per tal de poder donar també totes les garanties pel que fa a la utilització d'aquest instrument. Per tant, estic convençuda que amb el diàleg també amb el sector, amb el conjunt de cooperatives, amb l'entitat que la representa, la majoria d'elles, aquestes qüestions, aquests dubtes es podran clarificar segur de la manera més satisfactòria. Voldria, després de l'entrevista que va tenir el president Puigdemont amb el president Rajoy i la setmana següent l'entrevista entre els dos vicepresidents, quina continuïtat hi ha de diàleg amb el govern espanyol? Perquè si mirem les reunions del Consell de Ministres de cada divendres en què van interposant recursos contra lleis de la Generalitat, sembla que no hi ha cap. I després d'aquell rebombori mediàtic d'aquella setmana, 10 dies, em sembla que s'ha esvaït. Hi ha algun contacte previst o alguna línia d'actuació conjunta? Si no recordo malament, precisament aquest passat divendres no hi va haver cap impugnació de cap normativa. Potser això ha estat una novetat. No, seriosament, continuïtat. Estem a final d'una legislatura amb un govern en funcions, unes eleccions convocades i ja pràcticament a punt d'iniciar-se la campanya electoral. El que es manté són els contactes ordinaris. Divendres passat, per exemple, la consellera d'Ensenyament estava a Madrid a la reunió de la conferència sectorial. Les relacions, diguem-ne, bilaterals dels diferents consellers i ministres es produeixen. Recordo també la trobada entre el ministre d'Interior i el conseller Jané, que va servir per concretar una mica més la futura convocatòria, això sí, després de les eleccions, quan hi hagi un govern constituït en matèria de la Junta de Seguretat, però és evident que d'aquí al 26 de juny i a la formació de nou govern no podem esperar que els aspectes més concrets es puguin anar tirant endavant. En tot cas, el govern de l'Estat va tenir la possibilitat d'acollir-se a allò que el president i el vicepresident van demanar, que fos que l'àmbit de la pobresa energètica i de l'emergència habitacional no fos suspès, i en canvi 48 hores després això passava. En tot cas, ara sí que ja estem a les escorrialles d'una legislatura i nosaltres tirem endavant amb el nostre full de ruta. Es refereix als conflictes i al... Bé, a la taula d'emergència social que convocarem un mes, és previsible que encara govern en funcions pugui actuar o posar una querella al Tribunal Constitucional amb aquesta mateixa línia. Si per aquests temes es podria
establir una línia de negociació amb el govern que assegurés, en certa manera, que això no passés. En relació a la creació de la taula d'emergència, es refereix, que avui forma part dels acords de govern, jo crec que és impensable que en allò que és un àmbit d'organització interna del govern, que per major operativitat, i perquè és un mandat parlamentari, per altra banda, fusiona dues taules ja existents des de l'any 2013 una i 2014 l'altra, és impensable que el govern això ho impugni. En tot cas, aquesta taula servirà per posar en comú les necessitats, les polítiques del govern i d'altres administracions per fer front a un problema que és global, que és la pobresa energètica i habitacional. Crec que és impensable que això pugui ser objecte de recurs per part del govern de l'Estat. Consellera, un aclariment. Vostè ha parlat de 38 nous efectius, però això fa referència al cos d'agents rurals. Jo li preguntava per al tema del cos de bombers. S'ampliarà aquest estiu, que sempre es queixen, o no? Jo li explicava que estem parlant dels recursos humans necessaris pel conjunt de la campanya per donar suport a la gent d'agents rurals, al servei de prevenció d'incendis, en tot cas d'una manera coordinada pel que fa a una campanya que és global i que incorpora tant increment d'efectius, en aquest cas en aquest nombre de 38 persones, com també campanya, etc. Però no diu que sigui una part d'aquests que siguin bombers? Sincerament, com que no sé quins perfils tenen aquestes persones, prefereixo poder-li donar la informació concreta. No havia entès tampoc la seva pregunta. Pensava que es referia que implicava aquest cost, o millor dit, aquesta inversió de 15 milions amb què es concretava. Per això he tornat a fer referència a la incorporació de 38 efectius, campanya de sensibilització, millora dels protocols i coordinació, etc. perquè és un paquet, entenc, global que incorpora totes aquestes accions. Em podria dir després, o quan sigui aquesta tarda, si entra el tema dels bombers? Molt bé. Podem passar al castellà? Vale. Como le comentaba mi compañera, si usted puede desmentir esta especulación, esta información que ha salido hoy de que se pudiera contemplar un adelanto electoral aquí en Cataluña. Como gobierno no contemplamos elecciones anticipadas, sino al final de esta legislatura, que es excepcional por muchos motivos. Me refiero incluso a su duración, pero no contemplamos un avance electoral. Y en relación a la ley de presupuestos, si ustedes contemplan la posibilidad de que la CUP no les dé apoyo, sobre todo después de lo que ellos han pedido de incrementar este tramo del IRPF en las rentas más altas, una propuesta que usted ha dicho que no está ahora encima de la mesa, pues si cree usted posible este escenario de que la CUP no dé apoyo a los presupuestos. Pues como gobierno estamos trabajando para que estos presupuestos sean aprobados siguiendo el calendario previsto, porque son del todo imprescindibles para dar respuesta a los dos grandes retos de esta legislatura: la configuración de las estructuras de Estado y los instrumentos y las acciones de respuesta a las necesidades de la ciudadanía, sobre todo desde una perspectiva más social. Como Gobierno estamos cumpliendo el calendario previsto, estamos trabajando en estos presupuestos y no contemplamos otro escenario que no sea el de poder aprobar estos presupuestos que, insisto, son absolutamente necesarios. Y como hemos dicho en muchas ocasiones, se va a socializar y buscar esta negociación con el conjunto de formaciones políticas de manera prioritaria con la CUP, porque existe un acuerdo, un compromiso desde la investidura y por lo tanto con la posterior gobernabilidad. No contemplan, ha dicho, el incremento de este tramo del IRPF en las rentas más altas, pero sí ha hablado del compromiso en el programa electoral de bajarlas a las más bajas, y que en esto sí que estaría de acuerdo la CUP. Existe un compromiso que está recogido en el programa electoral de Junts pel Sí en relación a trabajar para la rebaja impositiva de las rentas más bajas, que son aquellas que sufren una presión fiscal muy elevada en Cataluña en relación a otros territorios del Estado español y que además han sufrido los embates de la crisis de manera muy fuerte.
Esto es lo que prevé nuestro programa electoral. No existe sobre la mesa ninguna propuesta que vaya en la línea de incrementar los tramos impositivos del IRPF, y lo que existe también es un mandato parlamentario en relación a estudiar la aplicación de nuevas figuras fiscales en su conjunto para poder incrementar los niveles de ingresos y garantizar un sistema fiscal más progresivo. Lo que existe en Cataluña es un problema relacionado con la infrafinanciación, no con la fiscalidad. Se paga en Cataluña, se paga mucho en Cataluña. El problema no lo tenemos con la recaudación, sino con quien recauda. Y somos conscientes, y ese es el motivo de la incorporación de este objetivo tan concreto en nuestro programa electoral en relación a esta presión fiscal tan elevada de las rentas bajas, y, por lo tanto, de poder llevar a cabo esta rebaja impositiva en el futuro. Y ya para acabar le quería preguntar sobre la visita de Otegi mañana al Parlamento, un poco la valoración, y creo, porque es que llega tarde, que usted ha dicho que no se va a reunir con el presidente. En relación a la visita del señor Otegi, como Govern, respetamos escrupulosamente que las formaciones políticas y el propio Parlamento inviten, se reúnan, dialoguen y hablen con quien consideren oportuno. Lo respetamos absolutamente. Se me ha preguntado si estaba prevista una reunión entre el presidente Puigdemont y el señor Arnaldo Otegi, y he contestado, pues la verdad, que no está prevista ninguna reunión ni ningún encuentro. Molt bé, doncs moltes gràcies. Fins dimarts.